Hola, benvinguts a un altre episodi del CCR Actual. És un podcast on explorarem tots els avanços mèdics més recents en l'actualitat. El meu nom és Jordi Castillo, soc membre del Comitè Científic del Consell Català de Ressuscitació i avui tinc el gran honor de conversar amb el doctor Aceli. És un metge, investigador i que ha guanyat la prestigiosa beca Dr. Manel Servà pel seu innovador projecte que utilitza la intel·ligència artificial per predir la mort sobtada a través de múltiples variables. Josep, benvingut. Moltes gràcies, Jordi. És un plaer tenir-te avui aquí. El plaer és meu. Gràcies per venir i per conversar una miqueta i explicar-nos, per començar, quina és la teva trajectòria? Per què et va arribar a interessar tot aquest món de la mort sobtada? Bueno, doncs la meva passió per la investigació va començar molt aviat, quan ja estava fent la residència. Jo vaig fer la residència de Medicina i Família Comunitària a l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. I llavors, quan era a Reus, jo me'n recordo que hi havia molt, entre els adjunts joves, hi havia molt d'ambient d'investigació, estàvem parlant de papers, de manuscrits o de revistes, i llavors me'n recordo que estava el Carlos Alonso, el Xema Negret, i ells van ser els que em van encomanar aquesta passió per la investigació. Quan vaig acabar la residència, jo ja tenia clar que volia investigar en mort sobtada, perquè era un camp que m'atraia molt, perquè hi havia moltes coses per fer i a més té un gran impacte. Llavors em vaig trobar amb les persones adequades per fer els meus projectes. En aquest cas era nombrar el doctor Bardagí i el doctor Nico Barberia, que era el responsable de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses a Tarragona llavors, i també m'he de recordar del Xavi Jiménez i del doctor Escanada, que també em van acompanyar en aquestes primeres passes. Va ser gràcies a ells que van ficar en marxa el registre Recapte a Tarragona, un registre amb múltiples fonts d'informació per estudiar la mort sobtada, i fins ara. Ara tinc, des de fa un any, mitja jornada dedicada a investigació a l'àrea d'investigació i desenvolupament del sistema d'emergències mèdiques, i porto un grup de recerca dedicat a les urgències i a les emergències a l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili. Aquesta és una mica La trajectòria. la trajectòria, sí. Déu-n'hi-do. I en tota aquesta trajectòria que tens investigadora, com s'ha introduït dintre de tota aquesta recerca la intel·ligència artificial? Com l'implementes, la intel·ligència artificial, dintre de la teva recerca? En aquesta recerca en concret, l'objectiu és crear una calculadora que ens ajudi a predir el risc de mort sobtada en la població general, aplicable en diferents entorns. Llavors, he de dir que amb això ja tenim una experiència prèvia en crear models predictius basats en intel·ligència artificial utilitzables com a screenings poblacionals, i per això és important que el model predictiu sigui de caixa oberta. Què vol dir de caixa oberta? Vol dir que en aquesta caixa, que és la intel·ligència artificial, nosaltres podem escollir quines variables fiquem dins. I a més podem veure com es comporten dins. I això és una part molt important del projecte, perquè en funció de les variables que fiquem podrem aplicar el model predictiu a diferents entorns. I on volem aplicar aquest model predictiu, sobretot a l'entrada del sistema sanitari, perquè aquesta recerca s'implementa dins d'una estratègia de predicció de mort sobtada a curt i mitjà termini, i és per això que volem implementar-la a les consultes de centres d'atenció primària, als serveis d'urgències i als centres coordinadors d'emergències. Un altre aspecte important és que, perquè sigui aplicable com a screening poblacional, que és el que volem fer, aquest model predictiu ha de tenir una alta sensibilitat i minimitzar els falsos negatius. Per què? Perquè no se'ns escapi cap pacient. Això és I s'ha de guanyar les portes d'entrada on entra el pacient al sistema, no? Exacte. O sigui, superinteressant. I dintre del sistema i d'aquest projecte, quines variables teniu en compte? Aquesta és una qüestió interessant,
perquè no hi ha, pràcticament no hi ha models predictius per predir la mort sobtada a la població general, perquè els que hi ha són scores clínics que poden predir el risc, però que s'apliquen a poblacions que ja tenen una cardiopatia de base. Estic pensant, per exemple, en els scores que s'apliquen als pacients amb miocardiopatia hipertròfica. Llavors, a la població general, els models predictius de mort sobtada, n'hi ha un parell, fins on jo sé, descrits als Estats Units. Un inclou variables clíniques, variables analítiques, com la funció renal, filtre glomerular, i variables electrocardiogràfiques. I hi ha un altre model predictiu que inclou variables clíniques, variables electrocardiogràfiques i variables ecocardiogràfiques. Però aquests dos models dels Estats Units estan construïts en una població que té una alta prevalència d'enfermetat coronària com a causa de mort sobtada. No són les mateixes característiques que... Exacte, Jordi, exacte. És que no és el mateix. L'enfermetat coronària només és responsable del 45% de les morts sobtades. I als Estats Units és molt més, no? Clar, als Estats Units és fins al 70%. Imagina't. I llavors, en aquest estudi que esteu fent, quines troballes heu trobat que puguis explicar una miqueta? Quins resultats prematurs o inicials creieu que Vale. Mira, tornant a la pregunta d'abans, m'agradaria dir que les variables que volem ficar en aquest model predictiu són el sexe, l'edat... Poseu més variables que fins ara. Exacte. Posem més variables. Posem el sexe, l'edat, els símptomes, perquè aquests models predictius americans no tenen en compte els símptomes, els antecedents clàssics cardiovasculars, com pot ser la hipertensió, la diabetis, el colesterol, els tòxics, com l'alcohol o el tabac. Hem vist que l'alcohol, això ho publicarem aviat, és molt proarritmogènic. És una primícia. Sí. I els fàrmacs també, molt bé. com els antiarrítmics, antidepressius i els neurolèptics també. I també ens agradaria incorporar el risc electrocardiogràfic, tret d'algunes característiques de l'electrocardiograma que es poden obtenir fàcilment o de la història o d'un electrocardiograma fet a peu del pacient. I totes aquestes variables les introduireu dintre d'aquesta caixa que deies al principi, d'acord? Perquè pugui fer aquest model predictiu que tu estaves comentant. Sí. Perdona, és que t'he tallat, però tu em preguntaves per les... T'estava preguntant una miqueta per quines troballes més sorprenents havies trobat, no? amb aquesta recerca. Sí, les troballes més sorprenents, i ara trec dades del registre de recapte, és que nosaltres hem establert la incidència de la mort sobtada a l'àrea mediterrània, en concret a Catalunya, hi ha 35 casos per 100.000 habitants l'any. El que vol dir que hi ha 7 casos de mort sobtada al dia a Catalunya. Déu-n'hi-do. I el que és 10 vegades més que les morts per accident de trànsit i 5 vegades més que les morts produïdes pels intents de suïcidi. Una altra dada rellevant és que l'edat mitja dels pacients que presenten una mort sobtada és de 66 anys. Són joves, Jordi. I a més, només un de cada 3 presenta una cardiopatia prèvia. Només un de cada 3... Troben bé. Són joves i són sans, Jordi. Són joves i són sans. Una altra cosa, més de la meitat d'aquests pacients no presenten símptomes previ al col·lapse, previ a l'aturada. Presenten només un síncope prèvia a l'aturada. Sense clínica ni res. Sense clínica. A més, hem vist que els que presenten dolor toràcic previ tenen més probabilitats de sobreviure. Això... Molt bo. Clar, això és molt bo perquè posa l'accent a sobre de totes aquestes estratègies poblacionals que tenen com a objectiu sensibilitzar la població dels símptomes d'alarma, com si tens dolor al pit, truca al 112. No? Pues aquesta campanya poblacional ja s'ha vist en una sèrie australiana que només no augmenta això, que augmenta la supervivència dels pacients que presenten una aturada cardíaca extrahospitalària i a més disminueix l'incidència de l'aturada cardíaca extrahospitalària. Heu trobat algun resultat que predigui algun antecedent previ o alguna consulta previ? Mira, m'agrada que... Sí, m'agrada que em preguntis això perquè
és molt sorprenent el que vam trobar. Vam trobar que dels pacients que presentaven una mort sobtada, el 20%, un de cada 5 pacients, va consultar per un símptoma com dolor toràcic, síncope o dísnea les 4 setmanes prèvies a l'atenció primària. És a dir, abans de la mort sobtada, en les 4 setmanes Ja prèvies... Ja va avisar. I d'això en diem símptomes d'alarma. I és per això que volem construir calculadores de risc per aplicar-los justament en aquest entorn, en aquesta entrada al sistema sanitari. Uau, que bé, fascinant. I a partir d'ara, amb aquests resultats que heu obtingut i això, on voleu anar a parar amb aquesta recerca? Quin és el següent pas que voleu consolidar o voleu mirar? Quin és el futur després d'aquesta recerca? Bueno, doncs el futur immediat és consolidar les dades del registre d'aturades cardíaques i mort sobtada de Catalunya. Com ja saps, és un registre que compta amb múltiples fonts d'informació. Compta amb la font d'informació del sistema d'emergències mèdiques, de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya i de les dades dels antecedents de la xarxa d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut a través del sistema d'informació pel desenvolupament de l'atenció primària. Bé, doncs això és una feina feixuga, és una feina que ens porta molt d'esforç i per això gran part de la feina que faig durant l'any és buscar financiació. Ja saps que No és fàcil. no és fàcil i ja saps que la mort sobtada és una qüestió que encara està molt infrafinanciada al nostre entorn perquè hi ha altres malalties com l'ictus o com pot ser l'infart agut del miocardi que estan molt més financiats que la mort sobtada. Costa obtenir recursos. I per això és tan important aquesta beca del Consell Català de Ressuscitació per nosaltres. És molt important. Molt. Que bé. Moltes gràcies. Per acabar, per anar finalitzant, ens agradaria que ens donessis un missatge als nostres espectadors així clau de la teva recerca en present. Bueno, missatges clau. Ho acabem de publicar al registre d'aturades cardíaques. Està publicat, és a dir, el factor determinant per augmentar la supervivència de la mort sobtada és l'ús del DEA per testimoni. O sigui, això és un factor determinant. I només a Catalunya només el 4%. Només. S'utilitza en el 4% dels casos. Fora de Catalunya està més utilitzat o... Bueno, a Dinamarca més d'un 12%, a Holanda un 15%... Tenim recorregut. Clar, això fa que les xifres de supervivència aquí siguin del 9,2% i altres països de l'entorn o del nord d'Europa siguin de fins al 15%. Tenim feina per fer encara, Tenim feina. Una altra primícia. Hem acabat un estudi d'implementació inicial, en fase pilot, d'una xarxa de primers interventors que té com a objectiu millorar l'atenció inicial de la mort sobtada, però això serà part probablement d'un altre podcast. Alguna primícia així de... Bons resultats? Sí, resultats positius. Perfecte. Doncs moltes gràcies. Gràcies per ser aquí. Ha sigut un plaer conversar amb tu. Espero que tots els espectadors hagin après, tant com he après jo, de lo que es bull avui en dia, de l'actualitat que ens has portat avui i ens has presentat a tots els espectadors en aquest primer episodi del CCR Actual. Moltes gràcies, Josep, encantat. Jordi, moltes gràcies. Fins la pròxima. Gràcies.